Bé, per apuntar un tema del document de millores o les millores, és evident que una millora importantíssima del projecte del col·lector per Blasco Ibáñez a passar-lo per darrere és, a banda de tindre... Però per què interrompis cada vegada que parla algú? És que vostè, per favor, és que vostè, vull dir, sap la imatge, vostè sap la imatge que està donant d'interrompent? Jo a vostè no l'ha interrompit quan vostè parlava. És que no deixa parlar. És que, jo no sé. A veure, el projecte inicial que passava per Blasco Ibáñez només solucionava un problema de la platja, que era la inundabilitat. Este projecte que va per darrere, a banda de solucionar la inundabilitat de la platja, en part, també soluciona un problema greu que és la mobilitat i tota la distribució de vehicles per la platja, el que és la canalització dels vehicles de la platja de la Goleta a la platja de Tavernes i al contrari. S'obrirà un vial i a part de n'hi haurà una millor circulació per la platja, n'hi haurà més zones d'aparcament i n'hi haurà una reurbanització de tot l'àmbit del carrer Blasco Ibáñez i adjacents, en la qual cosa ampliarem voreres i reduirem l'espai de Blasco Ibáñez per a que siga d'un únic sentit i millorar el trànsit de vianants per una de les artèries principals de la platja de Tavernes, que és el carrer Blasco Ibáñez, per on moltíssima gent transita tots els dies i l'espai de les voreres és pràcticament minúscul, que no pot passar dos carros, un en cada direcció. Aleshores, la millora d'aquest projecte, les millores són evidents. A banda, n'hi ha una segona fase en la qual s'incorpora una vessant d'aquest col·lector cap a la séquia mare, en la que passa per un filtre verd i s'aprofiten aquestes aigües de pluja per a poder dotar a la séquia mare i que en èpoques d'estiu o de pluja puga estar la séquia mare, donar servici als regants de tot el terme, perquè la séquia mare travessa pràcticament tot el terme. Aleshores, les millores són evidents. Per això es van replantejar el projecte inicial que es va aprovar i estem duent a terme un altre projecte en unes millores evidents. I pel que fa a la inserció d'estoiers d'ocupació... Un moment, senyor regidor, és que és important. És que el projecte està fet. És que el projecte, si vostè no l'ha vist, segur perquè no ha anat a veure'l. Doncs no ha parlat amb la persona adequada. El projecte està fet. El que passa és que una cosa és que el projecte estiga fet i l'altra, senyor Bonat, que és enginyer i a més ha sigut alcalde, és que estiga aprovat. El projecte està fet, però no està aprovat perquè, com he explicat abans, però així s'expliquen les coses i no s'escolten, per tant no sé per què es pregunten, si no tenim disponibilitat de terrenys no podem aprovar el projecte. Aleshores sí que li dic que el projecte està fet, perquè quan vulguin van a la segona planta i el consulten.